En aquest videotutorial veurem com podem realitzar una activitat en la qual crearem una imatge que contingui dues imatges que hem de tenir preparades prèviament. Per això, en alguna carpeta del nostre ordinador hem d'haver preparat prèviament dues imatges. Si les veiem com a icones grans, veiem que una imatge correspon amb una foto nostra, ja sigui una selfie o una foto que ens hagi fet un company o companya, i l'altra imatge correspon a una foto de la ciutat on vàrem néixer, de la ciutat o el país on vàrem néixer. Aquestes dues fotos han de ser de molt bona qualitat i en el cas de la nostra imatge hem d'intentar que el fons sigui un fons homogeni, per exemple, el cel, una paret, etc. Un cop tenim preparades les imatges, ens hem d'adreçar al programa que utilitzarem, en aquest cas el GIMP, un programa d'edició d'imatge, i primer de tot el que haurem de fer serà crear el llenç, és a dir, l'àrea en la qual treballarem. Per fer-ho ens adrecem a Fitxer, Nou, se'ns obre un quadre de diàleg i en el desplegable plantilla haurem de triar l'opció A4. Si ens fixem ja ens apareixen l'amplada i l'alçada. El que haurem de fer serà establir que aquest A4 estigui en una disposició horitzontal. Per tant, fem clic a horitzontal, veiem que s'han intercanviat les mides de l'amplada i l'alçada, de manera que ara és més ampla que alta, i fem clic a d'acord. En fer-ho ja se'ns ha creat l'àrea de treball, el llenç, i serà en aquest llenç en el qual anirem introduint els diferents elements. Però primer de tot el que farem serà donar un color de fons en aquest llenç. Per fer-ho necessitem la caixa d'eines. Per tant, si no tenim oberta la caixa d'eines al nostre programa, ens adreçarem a Finestra, Caixa d'eina nova. Veiem que se'ns obre un panell flotant que es situa pel damunt del nostre programa, del qual podrem configurar el lloc on el volem tenir i les seves dimensions. És a dir, que el podem modificar al nostre gust. Un cop ja el tenim dimensionat a les mides que més ens interessi, el que farem, com hem dit, serà donar un fons en el nostre llenç. Per fer-ho és molt important que veiem quins colors tenim seleccionats com a color de primer pla i com a color de fons. En aquest cas tenim com a color de primer pla el negre i com a color de fons el blanc. Si volem modificar qualsevol d'aquests dos colors, fem clic al seu damunt i ens apareix una paleta de colors a la qual podem seleccionar el color que més ens interessi. No obstant, en aquest cas, volem que el fons de la imatge sigui negre. Per tant, el color que hem de tenir seleccionat com a color de primer pla ha de ser el negre. Seleccionem el negre, fem clic a d'acord i ja tenim preparat el color per tal d'establir el fons. A continuació, el que haurem de fer serà adreçar-nos a l'eina Cubell de pintura. La seleccionem, com hem dit, amb el color de primer pla negre, ens situem en qualsevol lloc del llenç i fem clic al seu damunt. Veiem que efectivament ja tenim la imatge de color negre. A continuació el que farem serà desar tots aquests canvis. Per fer-ho ens adrecem al menú Fitxer, Desa, ens situem en algun lloc del nostre ordinador en el qual posteriorment puguem localitzar el fitxer i farem clic al damunt del nom per tal de donar-li un nom. Per exemple, en aquest cas li direm Barcelona. Fixem-nos que l'extensió de treball del GIMP és XCF, per tant, la deixem tal com apareix i fem clic a Desa. D'aquesta manera ja tenim el fitxer disponible per continuar treballant més endavant. I això és tot!